Saragossa. Creiem que és interessant anar a Saragossa, ja hem anat diverses vegades, però és una altra manera d'anar i, bueno, i amb la defensa això, vull dir, no, és igual, o sigui, tan dolent és que se'n va aigua pel riu com que no en baixa, com que se n'almacenen, en fi, tot el que és mercadeig en aigua, doncs, francament, és negatiu per a les estades de l'aigua. Bé, jo, si em permeten els companys, crec que m'ha tot molt dit pràcticament tot, molt bé. Doncs ja, el que faríem seria, si algú del Patros voleu comentar alguna cosa, o voleu alguna pregunta que us poguéssim contestar, doncs la contestaríem, molt gustosament. Algú vol comentar alguna cosa? No, perquè si n'hi hagués algun polític sí que els hi preguntaríem, però vosaltres no. Sí que n'hi ha un, però a este no compta, perquè sempre ve. Sí, volies preguntar tu, Xavier? Aquí tenim... Si no tots els polítics es pot... S'ha d'aclarir, nosaltres estem tots ja estem a favor. Com és? Els que tindríem a preguntar? Sí, bueno, jo el que explicava abans... Tireu-la bé, On no tireu? Podem tirar la papeleta és l'obligació nostra. Perquè jo vaig tirar el puesto, De vegades les coses no funcionen. Per completar el que deia jo abans, el tema de que els polítics encara viuen de la renta, de que l'any 2004 es va robar el transvasament, que és cert, però no es van pagar les transportes per a que es fessin petites transferències d'aigua, perquè ara ja no es diran transvasament, ara es diran transferències d'excedents de concessions entre conques, però en definitiva els transvasaments no seran de transvasaments, seran 1 metre, 2 metres, però bueno, en definitiva és això. En canvi, no nombren en absolut l'actitud que van tindre la majoria de polítics, la majoria no tots, a l'episodi de sequera de l'any 2008, que allà sí que es van retratar la classe política bastant bé, no? Això que, bueno, que és un argument polític, ha tornat a sortir l'estat del benestar, ha tornat a sortir la nova cultura de l'aigua, que és un eslògan que trauen de la campanya electoral, però realment la realitat és la que ens acabem d'explicar avui. Dime. Una cosa que se le ha olvidado, supongo, a Charo comentar, ¿no? Esta mañana hemos estado con una de las últimas reuniones de preparación de la manifestación del 14 de noviembre en Zaragoza, y una de las cosas que hemos decidido y que proponemos a la plataforma en defensa del Ebre es que el nudo, vuestro nudo, nuestro nudo, el nudo que está presidiendo la mesa, encabece la manifestación en Zaragoza el 14 de noviembre. Entonces os pedimos pues que lo acompañéis, que lo llevéis con nosotros y que vengáis detrás de él en la manifestación, ¿vale? Unos cuantos, yo creo que alrededor de 50, 70 personas de Coabre, de todas las organizaciones que forman parte de Coabre, que estuvimos en Barcelona con vosotros. Creo que fue un gran éxito y que demostrasteis una vez más tener una gran capacidad de organización y de movilización, ¿no? Y de encontrar además compañeros como nosotros también en vuestra causa, que es la nuestra. Y creo que es importante decir y reafirmar aquí en Tortosa, y así lo decimos también en Zaragoza, que las mismas razones que había para ir a Barcelona, que nosotros secundamos completamente, las mismas razones y la misma reivindicación nos lleva a convocar la manifestación del 14 de noviembre en Zaragoza. Es decir, por las mismas razones que el 30 de mayo estuvimos en Barcelona, os pedimos que el 14 de noviembre vengáis a Zaragoza. Son unos pocos kilómetros más desde aquí, pero os pedimos un esfuerzo en ese sentido. Yo creo que simplemente es continuar en lo que en ese momento se pidió y que ahora se puede volver a hacer en Zaragoza. Muchas gracias. Sobre esta cuestión de cabal Europa puede hacer un stop. Perdona, ¿te puedo levantar? Es que la gente no lo ve. ¿Te puedo levantar para que estoy mirando? Buenas tardes. Europa puede, sobre este tema del cabal mínimo, Europa puede hacer un stop
a este plan de Conca si no hay cabal mínimo o si el cabal mínimo del Estado español es demasiado bajo. Bueno, encara no ho hem parlat perquè com el pla de Conca encara no ha sortit, no està determinat que farem encara, no? Però, a veure, qualsevol llei europea que es vulnere, qualsevol ciutadà, hasta el més insignificat, pot ficar una denúncia europea, val? I no necessites cap gran cosa, simplement nosaltres, recordeu, vam fer-ho al comitè de peticions, moltes vegades inclús es podrien fer per internet, o sigui, a veure, evidentment una cosa d'aquest calibre no ho farem així, no? Però quan surti el pla i nosaltres demostréssim que este pla incomplís la directiva Mar de l'Aigua, evidentment que ficarem el que calgui, farem el que calgui a nivell europeu. Perquè això del pla de Conca és com el pla hidrològic nacional. A l'estat espanyol el que fan és repartir-se l'aigua, però després venen uns altres que són els que paguen, els que diuen, ei, si tu et vols beneficiar de les meves subvencions, com a mínim complís les lleis que jo et dic que tens que complir, no? Llavors, doncs, bueno, aquesta feina la farem. Van endarrerir-ho molt, perquè tant de bo poguéssim ja anar a ficar una queixa europea ara, però no la podem anar a ficar perquè tal com estan, els terminis, i ara potser no seria viable, però bueno, tot arriba, Bronson, i ja avisarem a Carmen que ens acompanya, que fa falta gent que sàpiga. Alguna pregunta més? Ramon. Ramon. Bona nit. Tenia que tindre aquí un micròfon. No, pate. Tenia que tindre un micròfon que ho sentiríem tots, perquè això és molt fluixet. Va ser molt leve, Tu tens bona veu. Tots que estem aquí tenim una idea política de diferents formes, no? Però ens han traicionat tots. M'entén? Jo també els demano abstenció total. Escolta, jo soc d'esquerres, no ho nego, però ens han traicionat. Vostès i tots els amics que tinguen, bueno, potser ficaré dins del sobre una papeleta. Tinc un amic que té una granja de tocinos. Me fotografiaré 5 o 6 i us ho diré, voto per tots. també la tenien perquè un canvi polític podia decidir coses diferents, això ho hem de reconèixer, o sigui, perquè es pensi que les decisions les fa no sé qui, doncs s'equivoca. I clar, el tema està que ara ja no se'ls ve una carrera, no? Perquè clar, la noia d'Aragón estava en el PP i el PSOE i tot. Aquí a Catalunya jo crec que s'ha de reconèixer, o sigui, el que aquí s'ha decidit amb el tema de l'aigua és molt interessant. I serà una llàstima que un canvi polític que s'utilitzi per terra o es perjudiqui, no? I jo crec que això s'ha de reconèixer. O sigui, el que ha fet Medi Ambient aquí i el tema de l'IRSA i el tema actuals ambientals és un actiu que tenim. I això ho hem de reconèixer com a fet uns polítics determinats, segurament, tota la pressió popular, evidentment, i sobretot amb la gran feina ecologista de conscienciació, perquè el moviment ecologista fa una feina de conscienciació, però les decisions les prenen els polítics ens agradi o no. Llavors, clar, el tema està que ara jo estic amb el Bronson, o sigui, ens queda Europa sempre. O sigui, tenim la sort que hi ha una directiva Mar d'Aigües que ens defensa i que ens podrà defensar sobretot amb el tema del salvar el delta, que és el gran tema ecològic. I el tema ecològic, que ens ho defensi un govern català, és molt important amb el fet que això té. I jo crec que això ho hem de tindre molt en compte, perquè poden haver situacions molt pitjors quan els polítics entrin nous i decideixin coses diferents. Llavors, jo aquesta reflexió primer la faig, la segona que faig és que el salvar el riu és un tema ecològic però també és un tema econòmic. A mi m'agrada moltíssim quan llegeixo tots els mails que arriben de l'Associació d'Aragó perquè estan parlant del Camí de Santiago, de l'activitat econòmica d'una comarca, etc. I jo sé que la Susana, que no coincideixo 100% en tot i és la que ens dona classes magistrals de tema d'aigua, sí que és molt important que facin camins de bicicleta al delta. O sigui, jo cada vegada que veig que una persona més viu del riu penso que és un ecologista més. I s'ha de tirar